If it's good, then I want it. If it's bad, I don't need it. If it's good, then I crave it. If it's bad, you can save it. Now my mama told me long ago, if you want to get along, then there's one thing that you ought to know is right from wrong. If it's good, then I want it. If it's bad, you can give it to the people that want to woo the devil. But if it's good, then I want it. música! No tens ganes de ballar? A música de terror? Tu flipes! Sí! Mira, ja estan aquí les nostres convidades. La Tània! La Tina i la Tuna! I la Tana! Ta-ta-ta-ta-txan! Guaita, a veure què es provaran! Llocs foscos! Perillosos, proves, aventures! Sí, home, sí, el que tu diguis. Bé a saber. Nens i nenes, us presentem... Les Castigades! Tina i Tuna, això no s'ha de fer. No s'ha de fer. Això està molt lleig, Tana. Lleig, molt lleig. T'hauríeu de caure la cara de vergonya, Tània. Vergonya. És de mala educació, noies. No sé en què estaves pensant, Tània. Com t'ha pogut passar pel cap? Com? No sé què fer amb tu. T'ho tinc dit. Però... Falta de repetir-t'ho. Mama, jo? Tu res, Tània. Tu saps que no està bé. No veieu que sou dolentes? Jo... Però... Papa! Però res. S'ha acabat, Tana. Ja està bé, Tània. Mama, jo? Però... Tot el dia darrere d'ella. No podem deixar-te sola ni un minut. Mira com t'has posat. Tota la cara. I no val de res canviar-te. Tot res atacar-te immediatament. Tana, ets una porca. Tu creus que això és normal? No, mama, però jo no faig aposta. Només faltaria això, que ho fessis a costa. Encara gràcies, filla. Vosaltres no sabeu que és de mala educació mirar-ho tot? Creieu que es pot anar per la vida d'aquesta manera? Sou unes tafaneres. Jo, mama! Jo ho faig sense mala intenció. Això no es fa. Si teniu ganes de mirar-ho tot i olorar-ho tot, us aguanteu. No s'ha de mirar així a ningú. No s'ha de tafanejar les coses dels altres. Mira que t'he dit que t'ho mengessis tot. No hi ha manera, Papa, no m'agrada les dies. No t'agraden les llenties, no t'agrada la fruita, no t'agrada el peix, no
els pares les van castigar. Van entrar en un món que no s'imaginarien, on no es veia res, desesperats, tristos, histèrics, potser segurs. Sols! No sabien on anaven a parar, pels passadissos. I el millor de tot és que no es troben mai. En sèrio? No tenim tota l'hora, va. Mama, jo només volia jugar amb els retoladors i em vaig tacar. Jo només volia jugar amb la sorra del parc i em vaig tacar. Jo només volia i em vaig tacar. Ai, mama, aquella senyora em mirava a mi. Va començar ella a mirar-me, jo no la vaig mirar amb ella. Llavors, com mirava la Tina, jo la vaig mirar a ella tafanejant. I em van pescar. Dec ser jo, suposo que dec ser jo. Papa, no m'agraden les llenties, ja ho saps, ja ho sabies, ho sap tothom del món. Sé que a Tania no li agraden les llenties, ni les llenties, ni el fetge de porc, ni de vaca, ni de corder. Les rosquilles, quin horror! Sóc una marrana. Som unes xafarderes. Sóc una filla dolenta. Sí, són elles. Se suposa que són elles les culpables si són elles. Jo només volia jugar amb el fang, però de sobte va aparèixer un fantasma i em va atacar. Tothom ho fa. Els adults tenen curiositat i interès per les coses i nosaltres fem igual. A classe, quan anem a classe, els hi preguntem als companys què portes a les carteres. Deixa'm veure la teva cartera. Li pregunto a la senyoreta i li dic, vostè és soltera o casada? Tinc cura de la meva dieta i de la meva salut. I em pareix horripilant veure el plat de llenties de mama amb xoriço rebossat. Quin fàstic! Vull marxar aquí, mama. No ho tornaré a fer, papa. Som ruïnes. Sóc una xiqueta desobedient. Soc una filla dolenta. Som males filles. No ho sé. Ai, pobrissones, estan cansades. No serà de tant pensar. Potser és de parlar tant. Castigades just que m'hagin tancat? M'han tancat i crec que no he fet maldat. Fer maldat. Per això ens han castigat. Però és prou raó perquè allà de patir la por d'aquesta foscor i xafargó. Instantàniament, Sobtadament. Automàticament. instantàniament, Sobtadament. Automàticament. Instantàniament. Sobtadament. Automàticament. Esteu preparats? Sí! Us han preguntat, esteu preparats? Txan, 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 txan! A punt d'arribar de l'univers més galàctic. Els incomparables, majestuosos. Malèfics, màgics, espectaculars. Tirant i tirania! Amos de l'habitació dels càstigs. Protagonistes de totes les eres, bla, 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 bla. Exacte! Flipeu, No, calla! Bé, és igual. El cas és que... tu! I jo? T'has espantat? Sí. Molt. Un poc. Vamos! Vejam ara. Tu! No! I ara què? Ara més. Saps qui som? No. Vaja, em pensava que ens reconeixerien.
Pensa-hi un poc. És que no sé qui sou. A veure, fes un esforç amb el servei de carxofa que tens. Aquí pots trobar-te aquí. Un elefant, una rata, una pedra, una escultura egípcia, una pedra. Malament comencem. A veure, fes un esforç amb el servei de carxofa que tens. Aquí pots trobar-te. Pokémon. El màgic d'Oz i Dorothy. La caputxeta vermella i el llop. Sí, molt bé, estúpida. Em pensava que eres tan baba que mai ho acertaries. Endevina el divinari. Viuen a l'habitació dels càstigs. Tenen molts poders. Fan molta por. I apareixen els xiquets que es porten malament. L'home Qui i som? la dona del sac. Sí, possiblement és el millor nom per a nosaltres. De fet, no és el nostre nom real. L'home del sac és un nom genèric, però serveix per entendre'ns. És com dir on hi havia aspirina o hi ha àcid acetilsalicílic. Ya va, que se pasa el tiempo. Com Coca-Cola o Aquarius o Nestlé. Ui, estic fent publicitat i no és la meva intenció. Espai patrocinat per la Caixa. És com si fóssim família i treballéssim a la mateixa empresa de l'home del sac. L'home del sac i associats per l'estil. Total. No, espera. Ui. Ara sembla que estigui donant un discurs de missatge moral. Nuclears no. Gràcies. Bé, el cas és que ens diuen tirant i tirania. Tirant-lo blanc. Sí. No, soc tirant. Tirant i tirania en trompet. Sí, tu riu. Quina gràcia, Riu ara que pots, que després no tindràs ganes. Una xiqueta dolenta em sembles, ja més. No rentes. Si tot ho toques, no menges ni papes, un càstig mereixes. No et pensis que en qualsevol moment ta mare et perdonarà i et traurà d'aquí. Tu marxaràs, sí, però quan ho diguem nosaltres. Quan ho hagis passat molt malament. Aquest és el càstig, l'escarment Senzill. senzill. Per tancar-te tota, no menjar i xafrejar-ho tot. Buah! Et penses que si plores ens faràs llàstima i et traurem d'aquí abans? Doncs no! A veure, com us diuen? Tina, Tuna, Tana, Tània. Oh, quin nom més bonic. És horrible! I què feu aquí? És que ens han castigat. I això com és? Ens agrada mirar-ho tot. Tafaneres! És que apareixen les taques sense voler. Marrana! És que no m'agrada menjar. Desganada! Mira, t'ho dic ben clar. Aquí no hi ha volta enrere, saps? Els límits acaben quan has passat la porta. Ja hauràs de complir un càstig. Ai! Qui sou? Què voleu? Què feu a la meva habitació dels càstigs? Com? No. Perdoneu, però què feu a la nostra habitació dels càstigs? Perdoneu, però aquesta és la meva habitació dels càstigs. Segur que sou amics del meu germà. A vosaltres també us han castigat? Què feu a la meva habitació dels càstigs? No ho tornaré a repetir. Què feu a la meva habitació dels càstigs? Caram. Què? Que em sembla que mare meva! Para ja! Què li passa? La coneixes? No! Que em sembla que ja sé què ha passat. Què ha passat? Que em sembla que estic tenint unes al·lucinacions que són massa i el que és que vosaltres no existiu. Aquesta li toca, oi? No! El que és que vosaltres no existiu. Ah, no existim. I llavors què ha passat ara? A veure, filla, tot això deu ser cosa de tirant i tirania. Tirant i tirania. Sí, tirant i tirania d'un pet.
I heus aquí, des de les profunditats més tenebroses. El temor de la Tina i la Tuna i de totes les castigades. Miradetes amb la seva mirada I amb els ulls! Un fort aplaudiment. Mónica, la música! Música, Moni! Por favor. Mireu! Ja mirem? Mira, mira. A qui li diu? Amb quin vols que miri? Amb el verdader. Ah, no hi verdader. Tots són verdaders. Això no és veritat, mira. Au! Mal! T'ha fet mal? M'ha fet impressió. I a tu t'ha fet mal? A mi? No, si me n'arrenqués un, en tinc més. I aquesta xiqueta, qui és? Tina. I tu? Tuna. Així que tu ets Tina, i tu la Tuna. Sí, jo en conec una de Tina. Ah, mira tu, ara dic que et coneix Tina. Em coneixeu o no? I a mi o no? Jo no, i tu? Tu sí i jo. Tu no, i tu? Jo sí i jo. Pareu! Només coneixem unes germanes molt dolentes que xafardegen les carteres dels seus companys. Miren les bosses de les dones al metro. Els calaixos de sa mare. La motxilla dels seus germans. Està bé, sí. Som nosaltres. Ja ho sabíem, ara si penses que som faves. Estaven dissimulant, saps? Hem guanyat tot. Hem guanyat tot. Hem guanyat totes les competicions. Atenció, campionat de mirar. A un costat tenim les germanes més xafarderes del món. I a l'altre costat, la imbatuda insuperable, la reina de les miradetes. La imbatuda miradetes! Vale, ja, prou. Atenció, està a punt de començar la prova i títol Mirar i Mirar. Per a la millor miradora, preparades, Jesús, va! Concurso! No puc més! Campiona! Nou rècord mundial per a Tuna! Vamos! I tot ha sigut sin trampes. No. Heu fet trampes. Com dius? Deixa-la, hi ha gent que no sap perdre. No hi ha hagut trampa, ho he vist amb els meus propis ulls. Tu veus el que vols. Exacte, i ella ho ha vist amb els seus propis ulls, amb els verdaders i amb els de mentida. Que tots són verdaders. No, tots no. Mira que... Nya. Ai, em feu mal, pareu! Enca. T'ha fet mal? Sí, m'ha fet molt de mal. Ah, sí? Pues mira, un altre de regal. Ai, em feu mal, pareu! Ah. Oh, pobretes. Oh, pobretes. Deixeu-les en pau, les esteu fent mal. Sí, oh, pobretes, pobretes. Bé, tampoc no és per a tant. Sí, sí, mira que sou dolents, eh? Mira que fer-li mal a les noies. Oh, sí, li hem fet molt de mal. No, no comenceu a plorar. No, atureu-vos. Mireu el que he fet. Per culpa vostra tots estan plorant. Però si no ho feien amb mala intenció. No. Si volíeu. No volíem. Si volíeu, tots volíem. I ara agafeu els ulls amb els ulls i netegeu tot aquest aiguat.
Bueno, ja que he guanyat m'ha teniu que regalar algo, no? Doncs no! Ale, moltes gràcies. Però, deixa'm... No. Ai, m'has espantat! Ui, sí que ets fràgil. Com? Fràgil què? Fràgil res. Que t'ho estàs passant bé. Tu què creus? No sé, tu diràs. No m'estic passant bé, estic aquí sola i m'he perdut. Tu creus que m'estic passant bé? Era una ironia. Iro què? Iru res. Vull marxar d'aquí. No m'estic passant bé. Marxaràs quan hagis completat el càstig i hagis passat la porta. I quan serà el moment que hagi passat la porta? Quan la passis. I quan deixis de ser tan marrana? Us creuré molt gestos, Sí. Aquí la llesta ets tu. Deixa'm en pau. On vas? A buscar la porta i marxar. La porta? Va, senta, no la trobaràs mai. És igual, ja la trobaré. Perdona que riem, però no la trobaràs. Sí que la trobaré. Quan? Doncs quan la trobi. Això segur. Assegurat. Bueno, és igual, vinga. I ara ve el càstig de la Tana! Supertaca i supercagalló! Una xapora aplaudida. Nosaltres som el teu càstig! Sou amics de Diran? Sí! No! Nosaltres som els superherois i habitació dels càstigs. Jo soc supercagalló. I jo soc supertagalló. Guaita, cara de l'uva. Ara el moment estel·lar. Ara parlarà el seu show. Dels superherois, nosaltres fem bona parella. No vestim de luxe ni la nostra imatge és bella. Ni Superman ni Batman fan el nostre gran paper. Jo no tinc un gran cotxe ni la meva capa vola. La portem per fer riure. Mira la veritat! És un pardal. No. És un avió. No. No, és supercagalló. És una granota? No. És una vaca. Mu! No. No, és supertaca. Mai dalt d'un arbre un pobregat he rescatat. Ni d'un accident mai no he salvat. I quina mena de superherois sou vosaltres si no teniu superpoders? Qui ha dit això? Som superherois. Tan superpoders. No sereu supermentiders. Ara ho veuràs. Jo soc supertaca i tinc el superpoder de replegar totes les taques del món. Mira! Una taca! Supertaca! Ja és meva! Mira! Una altra! Les seves favorites són de ketchup. Les de marmelada. M'encanta atacar-me! Ets un poc marrano tu, No creus que m'afavoreix aquestes taques amb el meu supervestit? La veritat és que no et queden gens bé. A mi m'encanten com a fan. A mi també, supercavalló, aquí hi ha un poc de brutícia. On? Mira, mira, sembla que hi ha pols.
fantàstic, tota meva. Mira, sembla que hi ha un toll de fang. Oh, quin plaer! Ets una mica fort, tu, no? No, Pues sembla que sí, filla. I no estàs amb els teus amics? No són els meus amics, són uns porcs! És que em pensava que t'agradaria conèixer-los. Són igual de porcs que tu. D'això res. Superporcs! Som superlluts, supermarrans, superporcs, superronyes. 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 Herois de la conquista, família educadors, per a mi són els millors. Supervaca renta la seva capa i en 3 segons la torna a tenir molt tacada. Som superbruts, supermarrans, superporcs, superronyes. Som superbruts, supermarrans, superporcs, superronyes. Sí, estic aquí. On estic? No m'hi veig. Estic aquí, soc Tània. M'alegro de trobar-me. He perdut les altres castigades. Almenys t'has trobat a tu, Almenys no m'he trobat ni en tia ni en tia mia. que no et cauen bé, No, que no et fan riure. no, ens fan patir, ens fan plorar i ens fan... Són els mandons, ens criden, ens parlen malament, ens diuen coses dolentes. Com els torni a veure, sabran el que és pagar dolor. I què li diràs? Li diré, mira, tia, ja està bé de portar-se malament amb nosaltres, de ser uns maleducats, de portar-se malament, de ser molt xerrons, I què li dirà? Li diré, hola, tia, què va, com va? Ens volies dir alguna cosa. No, què va? I ara dissimula. Però em va preguntar on estan les meves amigues. Quines amigues? La Tina, la Tuna i la Tana. Ah! T'han traït! Han marxat de l'habitació als càstigs i t'han deixat sola. Com? Sí, som males persones, tan sense avisar-te. No, Sí. no. Sí. Bueno, No, sí, cap veritat. no. Vale, que no és veritat, vinga, ja està. No és veritat, és mentida. Que és mentida, que no han marxat, segueixen aquí. Mentida. Ai, que guai. A veure, ets una nena desobedient, maleducada i contestaire. Si et diuen acaba't el dinar, és que t'acabis. El peix, la carn i el codonyat. I molt fàcil. Si no vols, és que acabaràs com ell. I ara arriba el més gran! I tan gran, el sumptuós, incorregible, Furga! Hola, el meu nom és Furga. Em diuen Furga perquè tinc forma de furgadets. S'ha quedat a la pell. Per què porta cadena? Preguntar-li amb ell. Per què portes cadenes? Com que no menja, tu. No té força per anar al parc a jugar amb els seus amics. Ni pot córrer. Amb aquest pes no puc fer res. No puc estudiar. Si el pes comences perdent, a l'escola acabaré suspenent. Per anar a l'escola també cal estar ben alimentat.
de tots els amics... Bueno, un dia va anar a la piscina i va intentar nedar. I es va ofegar. I sort que estaven els de Creu Roja, el van rescatar. De tots els amics que tenia, ara només li quedava una, i ben glamurosa, molt bon fidel. Miss Boca! Hola, ell és Miss Boca i jo soc Boca. Et menjaré tots! Hola, Miss Boca. Una presentació. Miss Boca, Tània, Miss Boca. A Tània tampoc no li agrada menjar. No m'agrada menjar. A mi tampoc m'agrada menjar. I com te les arregles? S'alimenta de l'aire. Ell ha trobat la solució quan té gana, obre la boca i menja el que vol. Quan té gana, diu una paraula i l'estómac se li omple de valent. Per exemple, Miss Boca, tens gana? Jo sempre tinc gana. Vols un poc d'aigua? Sí. Primer plat, sopa! T'agrada la sopa? M'encanta. Segon plat. Lluç! T'agrada el lluç? M'encanta. Naps i porc. I pel postre... Profiterols! Què són profiterols? Són pastisset amb nata i amb xocolata. Això sí que m'agrada. Ja ves per ella, no per tu. I tampoc no pots alimentar només de profiterols. Per què no? Perquè per alimentar-te del postre tens que menjar el primer i el segon plat, i si no, no hi ha postre. Ja, però és que en el primer i el segon plat m'agrada. Doncs no menjaràs postre, espavilada. Per què no? Per què no? Tots sabem que a tots Ens agrada molt el dolç. ens agrada massa el dolç. Alimentar-se no és això. De verdures i d'arròs. Fes bona combinació pastes i profiterols. I ara, la dama de les presons de literatura, la nostra professora dels horrors, Maria de la Por i els seus becaris! Literat, història! Un fort aplaudiment! Ja som aquí. A la fila ha sonat d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindrà el món en un grapa. Para, que això no són pastorets. Solament volia fer una entrada solemne. Sí, però estem a l'habitació d'aquestes castigades que no han superat les proves. Ja. Però que avorrits que sou i que poc tratats que sou. Més maquis són els maquinotes. Bé, som-hi, estimades. Ja sé qui sou. Manifulmes! Senyores i senyores són aquestes. Llibres preparats. Preparats. Estimades benvolgudes, els meus meravellosos becaris, Maqui i Llevatrons. En 30 segons us omplirem el cap de llibres de literatura, mates, socials, història, política i moltíssimes més coses fins que us exploti el cervell de tanta informació que teniu.
si se'm desmaia. Ja, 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 ja. Prou, com us trobeu, reinetes? No puc parlar. Ara no podeu parlar. Oh, que teniu més espaules al vostre cervellet que no saben ni què volen dir. Oh, que us pesen. Oh, quina llàstima, pobretes. I cascarava la prova rematada del sábelo tot. Us quedareu amb nosaltres fent exàmens cada 15 segons que com pugueu heu d'omplir i aprovar amb tota la informació que teniu al cap. Si no, si és que la supereu, la resta de la vostra vida serà relativament fàcil. Si no, eternament us quedareu a aquesta habitació amb nosaltres fent exàmens. I això sí, sense menjar, que això a la Tània no li suposa cap problema. A la tua, que ja li sembla que li surten les paraules per la boca perquè no li acaba de tanta informació. No podem parlar. I cantar, creus que podrien cantar? Com no siguin vocals, no sé què podrien dir. Ja, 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 ja. Esteu fumudes, companyes. Prou, us heu de concentrar per preparar els exàmens ràpidament. Esteu preparats? Sí, jefa. Atenta, història, que comencem. Els exàmens els heu de fer el més ràpid possible. Ja! Supersònica. I amb un pim-pam us revisaré tots els exàmens. Home, doncs jo crec que no. No em supera la prova, jo em quedo amb la Tana per molestar-la molt. No, això ho decideixo jo. Evidentment no he passat la prova, floretes. Així que eternament us quedareu a aquesta habitació fent exàmens pel rest de les vostres vides. I tindreu el bolígraf enganxat a la mà amb superglú. No. Així s'escriu millor. la tieta. Pensava que em deixàveu les castigades per sempre. Ja pots marxar, tieta. Nosaltres ens encarregarem del càstig. Que han superat la prova. Diria que no, vaja. Coneixent la tieta, segur que no. Esteu de broma i tant que no l'han superat. No, quina frustració! Ningú és prou llest! Ja pots marxar, tieta. Nosaltres ens encarregarem del fet. Farem que compleixin el teu càstig unes 1000 hores seguides? Sí. Som massa tots. Bueno, colla, marxem, que tenim molta feina per recopilar més enciclopèdies per fer explotar els cervellets innocents.